El ritme electrònic captiva a la pista i també en el compte de resultats. L'any passat, segons l'estudi de l'International Music Summit, es van vendre 2,5 milions d'entrades a les discoteques d'Eivissa. Això són 124 milions d'euros, un 55% més que l'any 2019, quan es van generar 80 milions d'euros. Eivissa sempre ha estat el lloc de culte de la música de ball. Per tant, quan més creix la base de fans de la música de ball mundial, més gent vendrà a Eivissa. Perquè si has estat un fan de la música de ball durant molt de temps, serà el lloc on voldràs venir. En l'àmbit mundial, el negoci de la música electrònica, els beneficis han augmentat un 34%, fins a arribar a uns ingressos de més d'11.000 milions de dòlars. També augmenta en més d'un 300% l'interès de les sales per contractar els 100 millors disc jockeys del món. La música ha canviat molt en aquests últims anys. No se compra mucho, pero el streaming y playing y suscripción está mucho más popular. Y en ese sentido da mucho más oportunidades y mucho más audiencia. Están en una posición muy fuerte. Els ingressos de la música de ball a escala mundial van augmentar un 65% respecte del 2021, fregant els 4.100 milions de dòlars, lleugerament per sota d'abans de la pandèmia.